Crec que ha sigut una bona temporada. Era el nostre debut a Europa i el fet de compaginar dues competicions sempre és difícil al principi i hem necessitat el nostre temps d'adaptació i crec que el debut a Europa ha sigut molt positiu. Vam passar de fase contra equips bastant potents i bueno, vam arribar bastant lluny, més lluny del que creiem que al principi que podríem fer, així que el balanç és molt positiu. I a la Lliga sí que és veritat que podem sigut més irregulars. El fet aquest de no tenir setmanes senceres per entrenar, doncs al principi ens va passar factura, però crec que a poc vam anar assolint el nivell que volíem. Està clar que amb el coronavirus doncs, ens va tallar aquesta progressió, però jo crec que l'equip havia arribat a un bon nivell i podíem arribar encara més als play-off. Bueno, primer haurem de saber a veure com podem competir, com podem preparar la pretemporada, però està clar que el nostre camí a seguir és una mica el que portem aquests últims anys, treballar durant la setmana per preparar el partit, anar partit a partit, sé que és molt típic però és la realitat, i intentar lluitar per aconseguir aquelles places que et donen accés a jugar a Copa de la Reina, a jugar als play-off i intentar fer una lliga el màxim de regular possible. Tinc un record molt bo, evidentment, va ser la meva primera etapa en el món del bàsquet i d'aquests moments sempre en tens bons records. El salt al GEC em va suposar poder competir a nivells més alts i poder gaudir del bàsquet amb molt bones jugadores. Bueno, d'aquella època puc dir que recordo els partits de màxima rivalitat contra Marista i Santa Eugènia. Crec que teníem una generació que els dos clubs que tenien bones jugadores i sempre era el derbi marcat als calendaris. Sempre és difícil quedar-se només amb un entrenador perquè de tots en treus moltes coses i aprenentatges. I bueno, jo crec que em quedaria amb un de cada etapa que he tingut a Girona, començant a les Dominiques amb en David Girgues, que crec que va ser un gran entrenador per mi al principi de tot, donant-me molta llibertat sempre per ajudar l'equip, per jugar a totes les posicions i per fer-me créixer. Després en Carlos Sorís el vaig tenir al GEC, crec que d'allà em vaig aprendre molt, vam poder competir contra grans equips i evidentment va seguir la meva progressió. I finalment l'Anna Caula, quan vaig tornar a Girona, el debut a Lliga Femenina, em va ajudar a afrontar el que podia ser un equip professional, a ser una categoria professional i el viure cada dia el bàsquet tan intensament. El meu 5 inicial serà tot de jugadores gironines que en algun moment he compartit pista amb elles. Aina Gallegos, Laura Roig, Eva Bou, Helena Quintana i Vane González. Evidentment, el meu inici a les Dominiques de Salt en guardo un gran record, però també haig de dir que, sobretot a les etapes de formació, que són molt especials sempre, els 2 anys que vaig viure al GEC van ser 2 anys que vaig poder viure moltes experiències i conèixer grans amigues. Està clar que el món dona moltes voltes i mai saps on pots tornar a parar. I evidentment jugar a un club de Girona, jugar a un club de casa sempre és especial, així que mai tancaré cap porta perquè no saps mai el que pot passar. Sí que intento seguir bastant el bàsquet gironí, tant masculí com femení. És una cosa que m'agrada, de veure resultats, de veure com van els equips i bueno, sí que és veritat que més femení que masculí poder, però el quart, Eva o Bisbal, sempre segueixo una mica a veure
quins resultats treuen, igual que el GEC i altres equips femenins de Girona. De la meva experiència a Argentina només puc treure coses positives. Va ser conèixer un altre bàsquet, conèixer una altra cultura, conèixer gent que des del primer minut ens va acollir com si forméssim part del club des de tota la vida. I, bueno, per part personal jo crec que em va fer créixer com a persona, conèixer més a mi mateixa i la veritat que és una experiència que recordaré sempre i que en tinc molt bons records. Quina és la teva principal mania o rutina abans d'un partit?